L'Associació de Propietaris i Veïns de la Floresta Pearson ha celebrat ja 90 anys i ho ha fet amb una petita celebració en la que, com sempre, hi ha hagut temps per les reivindicacions pel barri en presència de l'alcalde Lluís Recoder. Punt i a part pel tema d'urbanisme. Aquí hi ha una mena d'atemptat, deixi-m'ho dir així, a la intel·ligència dels florestans i, si més no, a la nostra visió del que és la floresta. Les queixes han girat al voltant, sobretot, de la urbanització dels carrers i Recoder ha respost que, si bé és cert que encara hi ha moltes coses a fer, la floresta presenta moltes dificultats d'urbanització. El tema de l'urbanització no hem pogut tirar-lo més endavant ràpidament, com jo hauria volgut, per dos problemes. El primer és el cost que té. Perquè, és clar, aquí estem urbanitzant o estem parlant d'urbanitzar carrers on hi ha cases, però de tant en quant tens un tros de bosc. I això fa que no li pugui repercutir a ningú aquell cost. I el cost per l'Ajuntament, per la ciutat, és molt gran. I la segona és que no hem trobat una via de diàleg doncs adequada. La fonamental és acabar d'urbanitzar els sectors que encara estan pendents i que van ser promesos l'any 1997 amb motiu de la pujada del senyor Recoder a l'alcaldia de Sant Cugat. Tal com ell mateix ha dit, sí que és cert que hi ha dificultats, sí que és cert que no és senzill fer les urbanitzacions de la floresta, però en qualsevol cas el que s'ha de fer és anar-les fent i ens limitem a dir que és difícil de fer-les. Altres qüestions demandades pels veïns són una millora de la neteja dels barris i de la inseguretat ciutadana. Recoder ha explicat que la responsabilitat final del problema de la plaça de l'estació és de la Conselleria d'Interior i dels Mossos d'Esquadra. Tot i l'intercanvi d'opinions entre veïns i consistori, alguns florestans segueixen percebent que el barri és el més oblidat de Sant Cugat. Jo penso que la floresta ha estat, lamentablement, el districte de Sant Cugat més menys tingut. S'han fet moltes més coses a Mirassol, s'han fet moltes més coses, si bé que és cert, a través de l'AMD a Valldoreix. S'ha aconseguit que Les Planes, que és un districte molt més degradat que el nostre encara, hagi pogut acollir-se a la llei de barris. Sí que segurament aquest sentiment existeix més en aquí a la floresta, no? Però com he dit al principi de la meva intervenció, mireu on estem. No sé si la càmera ho agafa, però estem al mig del bosc. Clar, aleshores, estar al mig del bosc, viure al mig del bosc és un privilegi. Quan et lleves al matí, sentir cantar els ocells, veure verd, és una meravella. Ara, a canvi de tenir això, no tens problemes que gent que viu al centre de la ciutat doncs té molt de trànsit davant de casa, a vegades tens el tren davant de casa teva, però tens l'estació al costat, però tens el comerç al costat, però tens el videoclub al costat, però tens una aglomeració de persones i serveis al costat. Ara, escolta, la gent quan tria, doncs ja sap el que tria. Els socis de l'associació consideren que els 90 anys de vida de l'activisme veïnal han sigut bàsics perquè es fessin coses al barri, però han lamentat la poca assistència a l'acte per part dels veïns.